on no s'esperen en principi més incorporacions en el que queda de mercat, és a Santa Eulària. La penya esportiva va començar el campionat amb una gran victòria i ara plens d'optimisme visitaran un dels camps més complicats de la Lliga, el de l'Atlètic de Madrid B. El bloc Pitius es desplaçarà demà a la capital amb la intenció de continuar amb la seva dinàmica positiva en el seu retorn a la categoria de bronze. Anem amb tota la il·lusió del món, però sí, la setmana ha sigut una setmana bona d'entrenaments, a tope, la gent està animada per anar allí a intentar guanyar el partit, intentar puntuar, intentar competir. Nosaltres creguem en el que fem i a nivell motivacional, a nivell de la dinàmica que duguem és molt positiva i molt bona de cara a l'any passat i este, i seguim treballant en aquesta il·lusió i en aquestes ganes.